Hola, molt bona gent. Sóc en Mancroli de Nintendo Hype i us porto aquí avui al Crash Team Racing Nitro Fuel. Un joc que em fa molta il·lusió fer les primeres impressions. És un joc que fa 20 anys jo el jugava de petit i m'ho vaig passar dead en aquella època. Però bueno, avui toca ja un joc remasteritzat amb uns gràfics actualitzats a l'època d'ara i a veure què tal està, no? Cal dir que jo ahir, dia 21 de juny, el vaig provar amb una amiga el joc i ja per la tarda vam estar fent l'aventura, ens ho vam passar molt bé, vam fer moltes risses, però bueno, ara intentarem observar el joc en si, la qualitat del joc i a veure si pot arribar a rivalitzar el gran dels kartings, que és el Mario Kart. I que, com hi he fet una mica d'aventura, m'agradaria anar a partida local primer i escollir alguns diferents circuits per fer les proves, no? Primer un circuit més facilet i després un circuit que he vist ja l'aventura més complicadet per veure més o menys com va el joc. Cal dir que això sí que no he entrat mai encara a partida local, a veure quines opcions tens. Aquí veus que tens bastantes opcions: carrera, torneo, batalla, contrarreloj, carrera per la relíquia, que encara no sé ni què és això de la carrera per la relíquia. El desafío CTR sí que sé què és, sí que me'n recordo, que és que has de buscar certes fitxes, cada una té una lletra de C, T o R, i si les agafes les 3 i quedes primer, fas el desafío CTR i costa trobar les fitxes en el mapa, perquè normalment estan en dràgeres molt amagades. Que el desafío de cristales tampoc me'n recordo, però jo imagino que també s'ha de trobar els cristalls. El que ara ensenyarem, com són les primeres impressions, anem directe a una carrera normal. Aquests són els mapes més fàcils, els de la primera zona. I dels mapes més fàcils, quin em ve de gust ensenyar? Ensenyem la Cala Crash, que és el maco, el que ensenya tothom segurament, no sé, és el més facilet, veureu que no té complicacions, però bueno, és que aquest joc, poca broma, perquè amb poc ja és difícil, eh? Ja en dificultat mèdia, perquè amb difícil vaig provar i és una bogeria. I bueno, veiem aquí que vam seleccionar jugadors, fins a 4 jugadors. Això està bé, per jugar localment. Per si hi ha modo espejo a tots els circuits, sembla ser. Bueno, confirmem, a provar la primera carrera. Veieu aquí, podem escollir personatges. Hi ha molts personatges. Moltíssims. Jo crec que en l'antic, que jo recordi, no hi havia tants personatges. Hi havia fins al Nitrosòxid. Bueno, de fet, aquest també estava. Bueno, i el Crunch també. Déu-n'hi-do, n'hi havia molts. Vull dir, tots a partir d'aquí, a partir del Crunch, després el següent ja no estava, crec. I res, jo enviaré el Crash per començar i, com veieu, els personatges tenen skins. Està molt currat. Però sí que no estaven a l'antic. I les desbloqueges jugant sense pagar, simplement jugant. Les vas desbloquejant, mica a mica. Sí que requereix un temps per desbloquejar tot, perquè les monedes escassegen i et donen poquetes cada partida, però bueno, al final, si vols jugar un joc i cremar-lo, doncs ho aconseguiràs tot. De moment, bé, juguem amb el Crash Electron, va, i buh! Després aquí, veieu, podeu escollir les carrosseries. Com això és secundari, no és gameplay-wise, o sigui, són coses per donar més temps de joc. I a més, t'entretén, no?, també, i dona ganes de desbloquejar cosetes. Jugarem amb el kart normalet, tot normalet, i podem ficar dissenys i tot, no els tinc. I rodes també podem canviar, pintures, pegatines. Mira, ficarem la pegatina del Crash, perquè sí. I ja està, vinga. Som-hi, estem listos. Anem a provar la carrera. I ara ve el principal problema del joc. És els temps de carga. O sigui, en el vídeo es veurà quant temps de carga està per començar la carrera. És una bogeria. Jo crec que és una bogeria, vaja. O sigui, no pot ser que jo jugui a la Switch, al Zelda, Breath of the Wild, em trigui res, encarrega un mapa 10 cops, que 10 cops, infinitament més gros, i jugui al Crash, i per carregar un circuit em trigui la vida. Això no pot ser. No sé per què, però triga un huevo. No sé si passa també a les altres plataformes, però un joc, jo crec, com un joc de racing, ha de ser dinàmic i ha de poder carregar més ràpid els circuits. I crec que avui ara ha trigat poc. No sé per què, ha trigat menys de lo normal, suposo perquè no estic en el mode història. En el mode història també ha de carregar el hub, que és més gros que el circuit. O sigui,
però temps de càrrega molt dolorosos. Bé, no he mirat els controls, que ahir un amic meu va jugar. Espero que no m'hagi tocat els controls. Mira, estan a l'estàndard i jo jugo amb l'alternativa, veus? Sort que ho he mirat abans. Hi ha dos tipus de control, l'estàndard i l'alternativa, perquè no ho sàpiga, i bueno, això ja ho podeu després mirar, què té cada un. Si no, no tinc de temps d'explicar-ho. Merda, no he sortit el turbo, però bueno. Hi ha partideta, havia... A veure... Els turbos aquí... ja m'han enxufat, en sèrio? Collons. No sàpiga, aquí el turbo no va com el Mario Kart, que simplement derrapes i ja fas el turbo, sinó que tens una barra avall a la dreta, si ho veieu, que es va omplir. Quan està vermella, si apretes un botó, fas el turbo. I pots fer fins a 3 turbos per derrape. Pam, pam, pam. Jo, a les primeres partides, em va costar moltíssim adaptar-me, perquè clar, venint del Mario Kart, doncs costa adaptar-se. Però bueno, quan agafes una mica el tranquillo, comença a ser més fluid. Cal dir que el joc va més ràpid que el 150 centímetres cúbics del Mario Kart. Nota bastant rapidet el joc. Jo crec que seria com uns 200 centímetres cúbics del Mario Kart, el que passa que el joc està balancejat per aquests 200 centímetres cúbics. A mi el Mario Kart no està balancejat el joc per 200 centímetres cúbics i no crec que vagi igual de bé en aquestes velocitats. Cal dir que en general el Mario Kart és un joc més fluid en quant a conducció, però bueno, aquest joc té un gameplay increïble. A mi el gameplay m'està agradant molt. Al principi sí que notes una mica el gameplay com difícil, com que és una mica antiquat potser, però quan t'acabes adaptant dius, ostres, pues realment està molt aconseguit el gameplay i notes que necessites bastant skill per acabar desenvolupant, per acabar fent les bones traçades i fent per arribar a un nivell competitiu. O sigui, jo crec que aquest joc li pot molar a la gent que jugui a competitiu en el Mario Kart. Si vol provar, tenir nous reptes i provar un altre joc de karting, jo els animo a que el provi. Ara, entenc que potser, per el que estic veient així, primeres impressions, el Mario Kart, l'escenari és més nítid, tot és més nítid, està més optimitzat tot, no té aquests temps de càrrega. I bueno, té l'essència de Nintendo, que això mai falla, no? Però bueno, aquest joc, jo crec que de moment, per el que he estat veient, pot rivalitzar-lo, eh? Anem a canviar el circuit, ara ficarem un circuit perquè veieu coses com... Ara aquest era molt fàcil, heu vist que he quedat primer sense problemes ni res, però anem a fotre un circuit més complicadet, va. Bueno, ha trigat poc a encarregar, no ho crec. No ho crec, està trigant molt menys. No sé si és que han fet un parche o alguna cosa, però és que ahir us juro que trigava moltíssim a encarregar, eh? No era normal. A veure, on estan els mapes difícils? Aquest, la pista Zeppelin. Aquest és... Cristo. Tres puntetes, confirmem. Listo. I amb el mateix kart, amb el Mario Electro... Ai, amb el Crash Electro. Ara quan trigues a encarregar aquest mapa, a veure... Doncs això, de moment, comparant Mario Kart i el Crash, veig el... O sigui, el Mario Kart crec que encara està per sobre en quant a fluïdesa, en quant a gràfics, en quant a... Gameplay tinc dubtes, eh? Podria ficar en dubte el gameplay, que això suposo que és més a gustos, jo crec, eh? El gameplay d'aquest joc és addictiu, també, és molt addictiu. Així que, bueno, jo crec que pot rivalitzar el Mario Kart, aquest joc. I ja està bé que tingui algun rival al Mario Kart, perquè així també es fiquen més les piles, a veure si troben el Mario Kart nou, a veure com el fan. Aquest joc està guapo, eh? Mira, Bundega, Bunduka. Ui, veus? Aquí he hagut de deixar el gas perquè he fet malament i ara hem passat tot Jesucrist. Aquest circuit ja té un altre aspecte, eh? Ja veieu que és més complicat. I aquí te'n vas avall.
Itàlia està patonada. Aquí van sortir uns missilets, que és un lluita dirigit, ja sé com les closques van meia. Però bueno... El que diria més és que a vegades sí que es nota coses que el joc potser té un gameplay desactualitzat en certs objectes i coses així. Les físiques... Bueno, és que... Si pots sobreviure en això, l'altre, la conducció, notes que estàs jugant un cartell. I ara aquí mireu la curva. Has de frenar i pillar-la bé. Bum! Veieu, és que quan dones algú... Merda, m'han tirat missil. Quan donen algú és com una mica... raro, com et peguen, com et caus mentre es pegues... No sé, no és una sensació de fluïdesa com la del Mario Kart quan et pega. I com en aquest joc et peguen molt. Està bé, és que quan et peguessin tinguin... O sigui, el control fos més fluïd. Però bueno, en general, el joc està molt bé. Per el que estic veient. I sobretot, una cosa molt important, és que jo al principi, quan vaig començar a jugar, dic, ostres, quina diferència, vinc del Mario Kart, em costa molt, i et com que dius, buah, per què ets jugant aquest joc, tenint el Mario Kart, si és que realment és millor Mario Kart, no sé què, però a la que comences a... perquè no sabia jugar bé, notaves el giro una mica raro, però quan t'acostumes, els derrapes, a girar, a saltant i coses així, que són mecàniques especials d'aquest joc, ties al puntillo i mola, eh? I si t'agraden els jocs de karting, per tenir un joc diferent, és que és diferent, o sigui, és diferent al Mario Kart. Llavors, ho pots passar bé, pots jugar els dos, si et ve de gust, i ara, bueno, com és el joc de karting que és del moment ara aquest, doncs per fer-te unes partidetes online. Després provarem l'online, a veure què tal. A l'online si encara no l'he provat. I bueno, també cal dir que aquest joc té un mode història, i el mode història, collons, veus? A vegades costa molt de derrapar, i fins que no l'he pillat el tranquil, ara que l'he liat molt. I ara mira, ja l'ha rapat. Quan derrapes, això està bé que ho hagi fet, perquè així, podeu que quan derrapes molt... No com el Mario Kart, que pots estar derrapat tot el rato i no passa res. Aquí derrapes molt, i te'n vas a Norris. Has de calcular molt bé els turbos. I aquí no té pinta que guanyes, aquest circuit. És un circuit d'aquests de... complicat. Jo hauria de derrapar, no ho he fet, no pillen turbo, és que... Aquesta recta no només és la recta mortal de... Tothom estira amb cils. Però bueno, cal dir que jo també tinc la nostàlgia de quan era petit jugar a aquest joc i... m'està agradant també potser per això, però jo de moment el recomanaria. El recomanaria bastant. I ara no m'està sortint bé la curva aquella, fent un derrape, deixant el gas i frenant. És l'única forma de fer-ho. I aquest segon, guau, m'ha tret, mireu, en dificultat mèdia, m'han apallissat. Bueno, el primer m'ha apallissat. Cada dia que hi vaig provar la dificultat difícil i se'm van caure els collons al terra de lo difícil que era, de quants segons et treien i o fas traçada perfecta o no els guanyes ni de conya. O sigui, en quant a dificultat aquest joc té més dificultat el Mario Kart. Així que també... quan us parlava de no frustrar-vos, també és que aquest joc, jo crec que per iniciar-se, potser després del competitiu, els dos són igual de complicats a nivell competitiu perquè al final és PvP. Però a l'iniciar-se el joc costa més adaptar-te en aquest joc que en el Mario. En el Mario Kart tu entres, fas uns derrapes, ja va fluid i ostres, ja comença a dominar. Aquest joc és, ostres, què està passant? Faig derrape i tot el rato em xoco amb la paret. Gira molt el derrape, corro molt, no sé, és una sensació rara. I si no t'adaptes... Pateixes, però no t'has de desmonolitzar. I ara anem a mirar el que interessa més a la gent, no? Que és com va l'online d'aquest joc. A mirar si es poden fer sales privades, si pots també jugar amb amics a l'online. És que el problema és que no tinc cap amic ara mateix que tingui el joc i estigui jugant ara. I segurament no pugui... Jo vull simplement mirar les funcions que té i provem una partida online, a veure com va. Però a veure què ens depara el camí, eh? Perquè fa por. Vale, partida privada, buscar partida i amigos. Anem a mirar la primera partida privada, que és ir a sala. Vale. Jo entenc que això és que jo tinc una partida privada amb una sala privada i no em pot entrar ningú a no ser que jo el convidi. Amigos. Podria convidar tots aquests, però... com no el tenen,
Pues nada. Y después la configuración de la partida era que ya. Vale. Podem ficar circuit, vueltas, dificultat media. És amb bots, no fotem. Val, no, pots ficar sense bot. Això és important. És que imagino, no sé, personalització, això és, vale, pots ficar el personatge que vulguis. Opciones. No, això és res. Pues res. Clar, m'agradaria provar, convidar algú i a veure com funciona la sala. Jo entenc que aquí no em pot entrar ningú, jo puc invitar gent i fer les meves partides amb els amics que vulgui com a sala privada. Si entenc que això es diu sala privada, com s'indica aquí. Tampoc vull verificar-ho 100%, no? Però jo entenc que és així. Sí, bé, surto ara de la sala, vale? Ah, i bé, podies fer dos tipus, podies fer batalla i carrera, vale, vale. Després, anem a buscar partida. Això suposo, això és ir a la sala, però deu ser una sala pública. Suposo. A veure, esperem de jugador. A veure si em trobarà jugadors, perquè clar, és una mica d'hora al matí i... A veure si em trobarà jugadors. No m'està trobant jugadors, no sé si és que l'online està bugejat ara mateix. Fa ràbia, perquè m'agradaria provar l'online en aquestes primeres impressions del joc. Però... bueno, és... Està sent dolorós, eh? Perquè no em troba ningú. Potser és que a aquesta hora del matí la gent a la Switch no li fot. No ho sé. Però clar, ara entenc que la gent està sent sentida a comprar el joc veient que l'online de moment està fluixejant. Igual Mario Kart. Jo ara mateix em fico el Mario Kart, fico l'online, fico a buscar partida i m'ho troba instantani, tot i que siguin de Japó, d'Estats Units o d'on siguin. Els troba. Ui, error. No s'han encontrado partides adequades. Com que no? Potser de personalitzar alguna cosa? No. I no puc votar mapa ni res. És que m'agradaria provar com funciona la votació de mapes i tot això. Faré 2 minuts. És que clar, és que no pot durar més el vídeo tampoc. Així que res, us deixo amb aquest final catastròfic per l'online. Perquè de moment no m'està trobant jugadors. No sé si és que la comunitat està a play. O és que l'online l'han d'arreglar una mica. O no sé, o és que és d'hora al matí. No ho sé, no sé quins són els motius. Però que no em trobi jugadors a dia 2 de que ha sortit aquest joc... Deixa molt que desitjar, eh? Mira que el joc està bé. Llàstima que està passant online. Oh, m'ha trobat! M'ha trobat algú. Paio m'ha trobat. Entra a la sala aquest paio. I pots escollir diversos mapes. Però és que només m'ha trobat a un. Jo entenc també que potser no troba gent, perquè tothom primer es vol passar l'aventura. Anem a tot una altra, però està trobant molt lentament. Bon, comença en 30 segons. Ui, s'escull, s'escull. No haurà de res ha escollit el mapa, Templo Tigre, ostres. Provarem a veure com va, ni que sigui contra 3 jugadors online. És que no sé si s'està allargant molt el vídeo per això, però bueno. Comença en 10. Bueno, però res, som 3 aquí a la carrera, així que... Sí, sí, literalment no està trobant jugadors perquè és que no havia jugadors aquí a trobar. I això m'ha deixat una mica trist, però jo espero que sí, perquè la gent està fent l'aventura, està desbloquejant les cosetes, i un cop la gent es passi totes aquestes coses single player, li comenci a fotre online. També potser la gent no s'atreveix a fotre-li online, perquè com el joc és difícil, volen practicar... Però, per el que estic veient, de moment no veig que hi hagi rankeds o puntuació a l'online. No ho sé, o sigui, estic a una sala... on jugo online i no sé, jo no he vist res que donin puntuació ni que pugi rànquing, que això... Clar, és que ja, com ho plantegen així, veig Mario Kart online, funciona molt millor, té més coses a fer, i aquí l'online de moment està com en proves, diguéssim, no? Llàstima, perquè per un joc que podia rivalitzar el Mario Kart, que no es corrin un online guapo, em paga els collons, eh? No, s'han ficat bots a la partida, imagino, ara. A veure si a l'online la peto. Uhuuu!
bueno, sí que a vegades veig que en els gràfics està ben fet el remaster, però hi ha coses que podrien millorar i que... Potser el que es veu més a prop es veu molt bé, però els aspectes de més lluny, potser la seva versió de Nintendo Switch, no estan tan definits. Però... s'havia tirat... Ah, val, era la bola blava, que això comença sí o sí, hem dit la defensa que tiris. Ah, per cert, una cosa que m'he oblidat de comentar aquí, hi ha una cosa molt interessant quan les comes. Vale, això és el mateix que el Mario Kart, com les monedes, vale, sí, pilles 10, corres 10% més, vale. Però hi ha una cosa extra, mira, això és com el raig del Mario Kart, hi ha una cosa molt bèstia extra de les pomes. Si no tens 10 pomes, hi ha certs objectes que es milloren. I només només es milloren quan tens les 10 pomes. Ostres, aquest tio és una trasera, el cabró, no la coneix. I d'augment, els objectes que crec que es milloren són l'àcid verd, que es torna àcid vermell, i si et dona aquell àcid vermell, llepes. Perquè a part de derrapar com fos un plàtan, deixa un temps a velocitat reduïda. I no és poc el temps, deixa velocitat reduïda. I després hi ha una barrera que també es canvia de color i és una barrera infinita, o sigui, és protecció infinita d'un atac durant aquesta carrera. I és molt bèstia. Aquest surt en TNT en segon, algú m'ho ha d'explicar. M'ha obert la drecera, gràcies, jove. És l'última volta, no? A no ser que em surti alguna cosa per rebentar-lo. Estaria bo. M'ha tirat? No, quedaré últim. No. Honor de Nintendo Hype. Pot ser. Mira, Norris. No. No. Tot perquè han tingut millors... Literalment m'han sortit TNTs i basura. O sigui, ells m'han rebentat. Quin fàstic. Però bueno, sense excuses, ha estat entretingut la partida, però m'agradaria que tots fossin jugadors i no 3 jugadors i no sé quants bots. I això necessites gent que es compri el joc i que jugui online i que es munti un món competitiu darrere aquest joc. I bueno, crec que fins aquí arriba totes les primeres impressions. Espero que us hagi agradat, doneu-li si podeu el like, o comenteu, o doneu-li al canal de Nintendo Hype a subscribe, si no esteu subscrits already. I res, gent, són les meves primeres impressions que he fet, i espero que us hagin agradat. Adeu, fins una altra!